Hola, soc Nicola Vuletic, professor de Lingüística Romànica a la Universitat de Zadar, a Croàcia. Supose que uns europeus occidentals com vosaltres, la primera referència que tindreu de Croàcia serà una Costa Rica de ciutats antigues, com Dubrovnik, i centenars d'illes on en algun moment voldríeu passar les vacances, si no ho heu fet ja. Molts pensareu també en futbolistes famosos com ara Modric o Rakitic. Però pocs sabreu que aquesta petita república, situada entre l'Europa central i la Mediterrània, molt variada des d'un punt de vista geogràfic i natural, ho és també des d'un punt de vista lingüístic. En aquest vídeo m'agradaria presentar-vos breument aquesta diversitat, sobretot pel que fa a la protecció dels drets lingüístics de les minories. Per fer-ho, hem de repassar primer el concepte de minoria nacional. A tota l'Europa central i oriental hi ha una preocupació marcada per la composició ètnica de cada país. Aquesta preocupació, quan no desemboca a la violència ètnica i a guerres sagnants, que lamentablement també passa, es pot convertir en una eina útil de protecció de les minories. D'on venen, però, aquestes minories i com s'han format? Heu de tenir compte que la història d'aquesta part d'Europa ha estat marcada durant la major part de l'edat moderna, del segle XV al segle XVIII, per la coexistència i el conflicte entre els imperis Habsburg i Otomà i també la República de Venècia, la qual cosa ha portat a grans moviments de població. Aquestes migracions no s'han manifestat només en una barreja amb els grups ètnics autòctons de l'Europa sud-oriental, des d'on vos parle, sinó també en la introducció d'uns grups ètnics que no hi vivien tradicionalment. Simplificant el que, de fet, va ser un procés llarg, es pot dir que al segle XX aquest espai veu néixer una sèrie d'estats amb fronteres que s'adaptaven d'una manera molt imperfecta a la distribució dels grups ètnics, deixant dins de cadascun d'aquells nous estats altres minories importants. 6 d'aquells estats, Eslovènia, Croàcia, Bòsnia i Hercegovina, Sèrbia, Montenegro i Macedònia, formaven part de la Federació Iugoslava entre 1945 i 1991, que tanmateix els atorgava graus importants d'autonomia, inclòs el dret a l'autodeterminació. En aquella federació comunista, és a dir, Iugoslàvia, Croàcia es definia, segons el text de la Constitució, com primer, estat nacional del poble croat. Segon, estat del poble serbi a Croàcia. I tercer, com estat de tots els pobles i etnicitats que hi vivien. Així, el terme pobles designava els altres grups ètnics constitutius de la federació, no esmentats explícitament, és a dir, eslovens, bosníacs, montenegrins i macedonis, mentre que el terme etnicitats designava tots els altres grups ètnics. Arran de la dissolució de la Federació Iugoslava, l'any 1991, la situació va canviar. A Croàcia es va negar als serbis l'estatut del poble constitutiu. A partir d'aquest moment, Croàcia es defineix com estat nacional del poble croat i estat dels membres de les minories nacionals: serbis, txecs, eslovacs, italians, hongaresos, jueus, alemanys, austríacs, ucraïnesos, rutens, bosníacs, eslovens, montenegrins, macedonis, russos, búlgars, polonesos, romanesos, turcs, valacs, albanesos i altres.
que són els seus ciutadans. Què té a veure això amb els drets lingüístics? Molt, perquè Croàcia, que ja portava darrere la tradició del plurilingüisme legal del període comunista, es va veure obligada durant el procés d'integració a la Unió Europea a reforçar-lo encara més. De fet, la Llei Constitucional dels Drets de les Minories Nacionals de l'any 2002 preveu el bilingüisme obligatori en els municipis on una minoria arribi a un terç de la població total, deixant, però, a cada municipi i cada regió la possibilitat de fer oficial una llengua minoritària en tot el seu territori o en algunes parts, encara que la presència de la minoria en qüestió no assoleixi el mínim establert per la llei. Aquest bilingüisme suposa, més enllà de la toponímia bilingüe, el funcionament bilingüe de totes les institucions locals, tribunals inclosos. Els governs locals van fer una interpretació generosa de la llei i actualment no són pocs els municipis bilingües on la minoria no arriba ni al 5% de la població. Aquest interès va fer que l'any 2013 hi hagués a Croàcia 58 municipis amb bilingüisme oficial, tot i que més de la meitat dels quals no estaven obligats a introduir-lo. D'acord amb aquestes dades, la llengua minoritària amb major presència oficial és el serbi, a 25 municipis, seguit per l'italià, a 21 municipis, l'hongarès, a 6 municipis, i finalment el txec, l'eslovac i el ruté a 2 municipis respectivament. Si mireu el mapa, us adonareu que els municipis amb l'ús oficial de l'italià, així en verd, es concentren en la part occidental d'Ístria, on els italians, abans de l'èxode a finals de la Segona Guerra Mundial, eren la població majoritària, mentre que enguany hi ha només un municipi amb majoria de població italiana. Els altres municipis bilingües es troben a la zona de l'antiga frontera militar amb l'Imperi Otomà, que ha sigut repoblada sobretot per serbis, però també per altres grups ètnics d'arreu de l'antic Imperi Habsburg, com ara hongaresos, txecs, eslovacs o rutens. Què passa amb les llengües de les altres minories esmentades a la Constitució de Croàcia i que no apareixen en aquest mapa? Es tracta de minories amb poca presència territorial que exerceixen els seus drets lingüístics, sobretot a l'àmbit educatiu. A Croàcia hi ha 3 models d'ensenyament primari i secundari en les llengües minoritàries. Model A, amb la llengua minoritària com a llengua vehicular. Model B, on les matèries de l'àmbit de ciències socials i humanes es fan en la llengua minoritària i les matèries de l'àmbit de ciències pures i naturals en croat. Model C, on només es fa una assignatura de la llengua i la cultura de la minoria. Ara bé, 4 minories tenen accés a tots els models: la sèrbia, la italiana i la hongaresa, tant a l'ensenyament primari com al secundari. En canvi, la minoria txeca té model A només a primària. Les altres minories tenen accés al model C, a l'ensenyament primari, l'albanesa, la macedònia, la russa, l'eslovaca i l'eslovena a primària i a secundària. Per exemple, si parlem de les escoles de primària, aquesta va ser la presència durant el curs 2018-2019 de les llengües que només tenen accés al model C, és a dir, només una assignatura de llengua i cultura de la minoria corresponent. Albanès a 19 escoles, bosníac a 7, macedònia a 7, alemany com llengua materna a 3. Penseu que l'alemany és molt present com a tercera llengua en tot el país. Després, polonès a 1 escola, rus a 5, ruté a 3, eslovac a 14, eslové a 4, ucraïnès a 3, hebreu a 1. Per comparar, el mateix any, 2018-2019,
hi havia 26 escoles de primària amb el serbi com a llengua vehicular i 16 escoles de primària amb l'italià com a llengua vehicular, és a dir, el model A, amb totes les assignatures en la llengua minoritària. Podria multiplicar les estadístiques, però ja basta, crec. La idea no era presentar Croàcia com un paradís pel que fa a la protecció de minories, perquè no ho és. Tanmateix, en aquest sentit, és un país molt més progressista que algunes democràcies occidentals. I això només 20 anys després d'haver patit una guerra i una explosió del nacionalisme. Perquè mantenir la visibilitat de més d'una dotzena de minories i de llengües i al mateix temps educar la majoria de la població perquè les accepti i les respecti no és poca cosa. Els problemes que queden encara són molts. Penseu que fins l'any passat el govern no ha pogut aprovar el currículum per l'ensenyament de la llengua i cultura romaní. I així es va poder anunciar la fi de l'estigmatització que els gitanos han patit a Croàcia com a tot arreu. Un altre dels problemes és la visibilitat de les minories només lingüístiques, és a dir, dels grups que tenen una llengua pròpia, però no una identitat ètnica pròpia. Es tracta dels parlants de la llengua histriota, ací els puntets blaus, que és una antiga llengua romànica de l'Ístria occidental. I els seus parlants es defineixen majoritàriament com a italians. Després, parlem també dels parlants de la llengua istroromanesa, en aquest mapa triangles verds, a l'Ístria oriental. Ells es defineixen sobretot com a croats, però mai com a romanesos. I finalment tenim parlants de la llengua arbnisht a la ciutat de Zadar, ací el simbolet vermell, que parlen una varietat albanesa, però es defineixen com a croats o com a italians, mai com a albanesos. Croàcia, de totes aquestes comunitats lingüístiques, no sap què fer-ne, perquè no ha previst a la seva Constitució les minories d'aquest tipus. Però es tracta de les minories que més protecció necessiten, perquè les seves llengües es troben a la vora de l'extinció, perquè són molts pocs parlants, uns 200 de cadascuna d'aquestes llengües. I ara que parlem de les llengües en perill d'extinció, m'agradaria acabar amb unes reflexions sobre la diversitat lingüística. Es diu sovint que quan es perd una llengua, es perd en ella una visió única del món. I és cert, però cal demanar-se també per què desapareixen llengües, per què els seus parlants les abandonen. La resposta és sempre la mateixa, perquè parlar-la els estigmatitza, és a dir, els marca com a diferents i no volen que als seus fills els passi el mateix. Per tant, la qüestió de la diversitat lingüística no és només una qüestió ecològica o de xifres, de si al món ens queden 5.500 o 5.000 llengües o no sé quantes. És sobretot una qüestió de justícia social, d'igualtat de drets. Recordeu això quan visiteu Croàcia, un país petit amb moltes illes, però sobretot amb moltes llengües, on les llengües potser estan millor que en alguns altres llocs, no ho negaré, però podrien estar encara millor.